Històricament el centre sempre ha tingut relacions amb altres instituts europeus, hem fet intercanvis i visites, sobretot a nivell de l'ESO i batxillerat, i a partir del 2007 vam començar a fer mobilitats amb els alumnes d'FP, enviant-los a empreses a fer les seves FCTs. Ara mateix estic a Alemanya, a Rosenheim, fent unes activitats formatives relacionades amb el màrqueting a l'Institut Fosbos i estem en una estada de 10 dies i en un futur, a maig, m'aniré 5 setmanes a Irlanda, on faré la primera setmana d'estudi d'anglès i les següents pràctiques en la mateixa acadèmia. Somos la Fosbos aquí de Rosenheim, en Alemania. Ya llevamos muchos años haciendo el intercambio con vuestra ciudad, Molins de Rey, con vuestra escuela Bernat de Ferrer. Primero, vuestros alumnos y alumnas vienen aquí a Rosenheim para hacer prácticas de empresa y después nosotros y nosotras vamos a Molins de Rey para hacer formación en empresa. Hello, I'm Oliver, teacher in electrical engineering in a professional high school. This is the first time that my students have taken part in an exchange with Erasmus. They discover a new technology and way of practice electricity in an establishment. L'Institut ofereix dos tipus de programes. D'una banda tenim les mobilitats de llarga durada i d'altra les de curta durada. Les llargues les fem sempre amb consorcis amb altres institucions, com ara la Fundació Barcelona FP, la Fundació Inform o la Generalitat de Catalunya. Amb aquestes beques, l'alumne passa més d'un mes fent pràctiques a empreses estrangeres i aquí els convalida la seva FCT. Les pràctiques de curta durada les gestionem amb el CEPI directament, que és l'Agència Nacional Espanyola per als Erasmus, i aquest tipus de pràctiques sempre són o bé els tallers de centres d'FP europeus o bé a empreses. Gràcies a la meva experiència a Irlanda he pogut aprendre una mica més d'anglès gràcies a la immersió lingüística. També m'he pogut introduir per primera vegada a dins del món laboral i he pogut descobrir com era treballar en una empresa des de dins. I gràcies a tot això he pogut ampliar el meu currículum professional i la meva experiència laboral. Fer una estada a l'estranger suposa un tret diferencial al currículum de qualsevol alumne. Les empreses reconeixen en ells valors com ara la iniciativa, l'autonomia i grans capacitats socials i comunicatives.